Què és una tabla castellera? Bueno, potser és la pregunta més complicada que ens podria fer, eh? Què és una colla castellera? Una colla castellera és segurament una cosa molt personal de cada un dels membres de la colla. Ja es pot entrar en una colla per molts motius, no? Hi ha gent que entra per motius de repte personal, o de competitivitat, o de descobrir coses noves, no? Doncs no sé si tu estaries d'acord amb mi, però jo crec que podríem explicar que els castells són una expressió de cultura popular catalana que té una tradició de més de 200 anys, però que des de meitat del segle passat finals va tenir una embranzida molt grossa en la que molta gent s'hi va implicar, i a la mesura que ha anat a més s'ha pogut visualitzar que és una activitat molt especial que atrau molta gent diversa per practicar-la. És una filosofia de vida, és un objectiu, aglutinar persones per fer un objectiu que és construccions humanes. Sí, les colles van variant, hi ha anys que hi ha més gent i n'hi ha anys que n'hi ha menys, però el fet de generar cohesió social, és a dir, el fet de compartir un objectiu comú, hi ha gent molt diferent, amb moltes afinitats diferents, que si no fos per fer castells no s'haguessin trobat mai i no haguessin coincidit mai. És a dir, perquè són de mons diferents que es troben fent castells. Pot venir gent que per posar-se la camisa d'assaig es treu l'americana, la corbata i la camisa, i altra gent que per venir a assaig doncs es treu els piercings que pugui portar, no? I ara, perdoneu que vagi a uns estereotips, però que realment allà tots dos porten la mateixa camisa d'assaig, suen pel mateix objectiu i per tant comparteixen una cosa molt, molt, molt a flor de pell. Bueno, una colla castellera és una entitat on s'agrupen moltes sensibilitats de gent, un espai social molt gran, de convergència social, de diferents persones, que tots tenen un origen diferent, dins de l'escala social, des de més de baix fins a dalt, que el que els uneix és l'activitat de fer castells, pujar un dins l'altre, però la integració de tota aquesta gent és el que fa la colla, la convivència d'aquesta gent. Perquè una colla castellera, només amb el fet d'anem a fer aquella activitat de pujar un sobre l'altre i a veure si anem més amunt, no té sentit. I al final acabem sent les colles, o almenys la nostra, acaba sent com un petit poble on tots sabem de tot, tots ens coneixem, parlem de l'activitat castellera, parlem de la feina. Al final aquella gent de la colla acaba sent com una petita família, perquè si necessiten algú a la feina, doncs et diuen, ostres, tu que et dediques a això, necessites algú, demanes consell. A part de l'activitat en si, és un ventall social molt gran. Va, doncs, una colla castellera és moltes coses, és, bueno, treballar amb el col·lectiu, és tenir molta paciència, és treballar en conjunt. És una manera d'entendre la vida, bàsicament, i per això tota la gent que no coneix el món casteller a vegades sembla des de fora molt tancat, però un cop t'introdueixes al món dels castells veus que, bueno, t'aporta moltíssimes coses, que no només és fer castells en si, sinó tota la part aquesta social i col·lectiva. És a dir, una colla castellera es nodreix de persones. Cada any hi entra més o menys, no? 20, 30, 40, 50 o 100 persones en funció del nivell de la colla. Però vol dir que hi ha una entrada de gent constant i alguns es mantenen, alguns duren més o menys anys. Els valors són bastant importants, encara que no es vegi, perquè la gent t'ajuda i a fora el carrer, o que no és casteller, diria tenir por, però nosaltres en diguem tenir respecte. I aquest respecte sempre s'ha de tenir en totes les coses. Doncs per trencar això a vegades necessites altra gent allà que t'ajudi, i és bastant important. Realment els valors que sempre diem que és força i seny, els podem aplicar també a la vida quotidiana, perquè al cap i a la fi és... Sempre diem que hem de posar seny, que hem de ser molt responsables del que estem fent, i valor, el valor que donem al castell, el fet de fer-lo amb el respecte
i sempre sent conscients del que estem fent, que no és poca cosa. Jo penso que el fet casteller o estar en una colla castellera al final és com un reflexe de la vida quotidiana. I aprens molt personalment, o sigui, part de castellerament crec que personalment creixes molt com a persona. Sobretot, i com és evident, doncs, el treball en equip, que tothom està treballant en busca d'un objectiu comú, com també doncs, la cohesió, sentir-te part d'una cosa col·lectiva. A més, el fet de confiar en els altres, també en tu mateix, és... Bueno, al final és això, és un reflexe del que et pot esperar a la vida quotidiana. I no te'n dones compte qui són aquests valors, però hi són. No és allò que ho veus escrit, sí que ho veus, però no... Però tu ja els tens adaptats amb aquesta mena de fets. I així... Per això m'hi sento tan bé en una colla castellera. Encara que jo, per exemple, no pugui pujar o que pugi un altre, un company, jo seré feliç igual. Pau Casals és qui va dir que els valors de les colles castelleres eren força, equilibri, valor i seny. Però això ho va dir fa molt i molt de temps. Molt i molt de temps quan a Catalunya encara no hi havien hagut aquestes onades d'immigració o molta gent diferent com a lloc de trobada de cultures com ha estat històricament. Ara mateix els castells, també com hem dit abans, és un lloc on un col·lectiu de gent ben diversa treballen per un objectiu en comú. Que en una societat que ens ha acostumat a nuclearitzar-nos i especialitzar-nos, cadascú amb la seva feina, cadascú per petits objectius, i fixeu-vos ara, teletreball, cadascú a casa seva, sense pràcticament contacte amb la gent. Un lloc on la gent vagi a treballar conjuntament i ho faci colze al colze, sumant molt més que dos, no es troba a qualsevol lloc. Jo, sens dubte, afegiria que hi ha molt d'esforç, molta implicació, un altíssim compromís, treball en equip, sens dubte. Sense treball en equip no existirien castells, no es podrien fer. I una de les bases més sòlides que hi ha és el respecte i la confiança. Des d'un punt de vista tècnic, una colla castellera necessita organitzar-se amb diferents persones que assumeixin diferents responsabilitats perquè és una activitat que comporta que s'hagin d'organitzar de manera ordenada més de 200 persones per fer torres o castells. El castell està dividit en tres parts, la pinya, que són els que estan a baix, el tronc, que és la part central que forma l'estructura, i el pont de dalt, que és on hi ha la canalla. Aquesta pinya doncs, es forma per molta gent, cada persona té una posició totalment pensada, estratègica, segons l'alçada, capacitats, pes, volum, etc. I una mica els pisos que pugen. A la part de baix, a les persones que aguanten més són gent més adulta, solen ser adults de, no ho sé, posa-li de 16, 18 a edat cadascú el que vulgui, i a mesura que anem pujant els pisos doncs són més petits i els de dalt de tot solen tenir doncs depèn, però una mica a partir de 5, sobretot 6, 7, 8 anys, que són els acotxadors, enxanetes, que és el qui corona el castell. I totes aquestes persones doncs, formen part d'un castell. A vegades es confon que els castells sembla que sigui només la part que es veu, però sense la part de sota no hi hauria cap castell ni tindria cap sentit el que fem. I a part de tota aquesta gent que fa pròpiament el castell, un castell tampoc s'entendria sense la música que l'acompanya. Per tant, en una colla castellera, mentre està muntant tot això que està explicant la Irene, hi ha una sèrie de músics que toquen la gralla, que és un instrument de vent, i el tabal, que acompanyen el castell i serveixen una miqueta com és la veu per als qui no poden mirar el castell perquè l'estan fent, la música els hi va marcant en cada moment en quin punt del castell estan. La música en el món dels castells, és, o sigui, hi ha un grup de grallers i tabalers, no?, que... depenent de la situació, per on va el castell, toquen unes notes o unes altres. Evidentment, quan portes molts castells, saps perfectament què estan tocant en cada moment. Cada colla té una miqueta, hi ha algunes petites diferències. Nosaltres amb Rex, per exemple, tenim l'entrada al toc de 15, quan fas castells de 8, que ara també amb el castell de 9 vam fer una diferència també amb el toc de 600, d'acord? I tu saps en cada moment per on va el castell. Tu saps I a dins de tronc, per exemple, a pinya suposo que també és igual, a dins de tronc hi ha un moment que tu saps, per el que està tocant el greller, saps en quin moment està el castell. I per tant saps quin ha de ser el que has de fer. No? Perquè si tu estàs sentint l'aleta, saps que
just al pas de l'aleta, hi haurà una remolincada. Hi haurà, el castell farà un balanceig, i tu ho saps, i estàs sabent que hi haurà la travessada d'enxaneta gràcies a la música. Per tant, ja, la música t'està indicant de tu, ara has d'aixecar, has d'apretar, i has d'estar totes, no? I això és important. A més, per exemple, quan tu fas castells de... quan feies els primers castells de 8, sentia el toc de 15. Al moment del toc de 15, clar, tu dius, hòstia, estic fent el pas als castells de 8, aquest so, i et donava un plus. L'agulla està al mig del castell, en el castell tothom mira cap a dintre, des de tot arreu, menys l'agulla, que mira cap enfora, perquè l'agulla està aguantant les cames del primer casteller, del casteller del segon del tronc, perquè no es tenguin dintre. Llavors, des d'allà, estàs dintre i estàs dintre la xumineia del castell, veus l'estructura sobre teu, i la vas veient tot el rato, i a més la vas explicant. Ara hi ha tal pis, ara tal altre, ara entra, ara fa l'aleta, ho vas explicant, a part de la música. I llavors, quan va malament, has de mirar que no es noti que va malament, i has de donar ànims als de ball. I llavors, quan cau, dius, crides, caps avall, el que et doni temps. I jo alguna vegada he aguantat la vista i veus com baixen així. És acollonant, és acollonant. Quan tu no vols que caigui un castell, però hi ha un moment, sobretot, jo et parlo de pinya, és on estic més, hi ha un moment que tu saps que caurà. Perquè hi ha un silenci d'un segon, però hi ha un segon de silenci abans del soroll de quan piquen els ossos, que jo sempre dic que ets casteller quan has patit una caiguda a sobre teu. Al final jo he caigut molts cops i mai m'he fet mal, però sempre he plorat. Perquè és caure i plores primer per l'espant, però després sobretot per la ràbia que fa haver caigut i no haver aconseguit el que volies, perquè a Segals som una colla que al final el que volem és descarregar els castells. Som una colla molt segura que anem a portar els castells a descarregar, que no tirem cap castell si no té l'assegurança de poder-lo descarregar. Es mira que quedi tot compensat, no pot haver-hi molta gent a un costat i a l'altre pocs, ha de ser que cobreixi tot el castell perquè sigui segur, que això és una part molt important dels castells, perquè castells és molt maco quan es carreguen i surt molt bé, però quan es descarreguen és un moment molt difícil perquè tu estàs allà amb tota la gent a sobre i has de tenir el cap clar i no posar-te nerviós ni atabalar-te perquè ets l'últim a sortir. No podem pujar a molts pisos si no hi ha suficient pinya. I llavors és això, quan cau, sobretot la ràbia que fa, més que el mal o el que et puguis fer. A mi sempre m'agrada explicar que els castells no cauen, que els castells col·lapsen. I és una diferència que costa de veure. Quan tu veus una construcció d'un castell, veus molta alçada. I la percepció de que el castell cau des de dalt, en vertical fins a baix, no és real, perquè el castell s'enfonsa. I aquest enfonsament fa que la gent no caigui de 5 metres d'alçada, sinó que caigui just a sobre de la persona que està sota, que cau a sobre de la persona que està sota, i això fa que no sigui una caiguda lliure, sinó una acumulació de persones. A vegades és més el pes que pots tenir durant uns segons a sobre que no el com piques, perquè són molt poques vegades en les que hi ha una picada que sigui molt perillosa. Això no vol dir que en algun cas no hi sigui, però són anècdota en relació a la... A com col·lapsa un castell, que és el que a mi m'agrada més la paraula col·lapsar que no caiguda. Quan estàs de baix, que has fet tota la feina, que tens tot el pes del castell a sobre i no funciona la cosa. És frustrant. I surts enrabiat i va... Ens consolidem així dintre la colla de games de 8. Tenim els castells de 8 bàsic consolidat i estem treballant amb moltes ganes per assolir els castells que venen a continuació, ja sigui el 5 de 8 o el 3 de 9. Són aquests reptes que venen de cara a l'any que ve, d'aquí 2 anys, i lluitarem molt fins que ho aconseguirem. Durant la diada també van actuar les colles de gama extra dels Minyons de Terrassa i els Capgrossos de Mataró, colles que no van tenir una gran actuació. La vinculació dels marrecs amb Girona, evidentment, és molt important. Ens diguem marrecs de Salt, però crec que tant la ciutat de Girona com la gent de Girona, com els propis marrecs, també ens considerem colla de Girona. La relació amb els marrecs de Salt i amb Girona, la colla marrecs per mi és una colla germana. O sigui, quan ens demanen, necessitem unes mans per un assaig, venim i viceversa. I hem actuat moltíssimes vegades i hi ha molt bona relació. Les actuacions que ens quedaríem com a més estimades o més marcades a foc en la nostra ment a Girona serien aquesta torre de nou assolida a plaça, a la plaça del Vi, i aquest 9 de 8 que vam carregar per primera vegada aquí, que va suposar un repte molt gran. Sí, per xics jo crec que Girona és un punt al calendari que tothom ho sap.
Vull dir, és gairebé una plaça nostra. Per nosaltres ens ho prenem al calendari com Temps de Flors és intocable. Vull dir, és una actuació que ens agrada, que movem molta gent, perquè la gent li agrada molt venir aquí, que intentem fer el màxim possible de castells. Vull dir, mai hem dit, mira, avui no tirarem això, no, no. Si podem fer el 3 de 8, el fem. Si podem fer el 2 de 7, el castell que en aquell moment tinguem de top, doncs això és el que mirem de fer aquí. És una actuació importantíssima per nosaltres i, a més, a nivell de calendari, ens ajuda molt per el que ens vindrà a nosaltres. I sí, sí, i a més amb la colla, jo crec que a més Girona ens donava un plus de dir, és el lloc superadequat per fer el castell. Vam tenir mala pata, vam tenir molt bona pata perquè vam descarregar, però vam tenir mala pata que aquell dia coincidia amb una actuació, perquè de vegades Sant Narcís i Sant Úrsula coincideix, de vegades, i va tocar amb Valls i clar, va tenir molta repercussió el fet mediàtica al castell que vam fer. I això, allò que dèiem abans, doncs va molestar o va... Però bé, jo crec que va quedar amb anècdota i res més que això. Tenim molt bona relació amb les colles de Valls i bueno, més enllà, diguéssim, del primer calentón, no?, amb Valls, doncs, bueno, després jo crec que ells ho entenen perfectament i ells, en el nostre lloc, estic segur que haurien fet exactament el mateix. Sí, sí. Les dues actuacions més importants de Marrecs, i aquí no hi ha volta de full, són Sant Jaume, a Salt, i Sant Narcís, a Girona. I és on portem els nostres millors castells, on som més gent, i on a tots dos llocs ens sentim estimats i volguts com a colla local. Per tant, la vinculació de Marrecs amb Girona és importantíssima. Evidentment, tots ens en nodrim, tant Girona de nosaltres com nosaltres de Girona, perquè sí que Marrecs, evidentment, té les característiques de ser d'un poble que jo crec que ja en podem dir ciutat com Salt, no?, que té unes característiques especials, però a més aconsegueix tenir la potència d'una capital de província com Girona, que és molt potent, el nom de Girona és molt potent, i per tant nosaltres també ens alimentem d'això. Doncs bé, la relació dels nens amb Girona doncs ens ha sorprès, perquè realment hem sigut presents a Girona en moments molt, molt puntuals, però que a la vegada serveixen molt bé per explicar la història de la colla. Sobretot destaca la primera actuació dels nens a Girona, que és el 30 d'octubre de l'any 35, del 1935. Estem parlant que, clar, la temporada de la zona tradicional s'acaba més o menys a mitjans d'octubre. Per tant, tot el que va més enllà de la segona quinzena d'octubre, estem parlant de fora de temporada, que se'n diria. I veiem que a final de temporada encara hi havia corda per venir a Girona i portar castells que en aquell moment, repetim, eren games extra, perquè estem parlant que als anys 30 és quan es comencen a tornar a veure castells de gama alta de 7 i es comencen a veure els primers castells de 8. Girona és casa, no? Vull dir que som a casa. I per tant, és la nostra ciutat, és la plaça pròpia, i ostres, no podem estar més orgullosos de sortir a plaça en aquesta ciutat i veure la gent com comparteix, celebra, viu amb la colla, amb Marrecs, aquesta experiència. I de fet, la meitat de la colla són gent de Girona. We'll be right back.
passar la tarda aquí parlant i com l'abuelo Cebolleta, no? I explicant-te històries que ens ha passat en 35 anys, no? Moltes, no? Haig de dir que la meva anècdota principal i per què estic fent castells és per ell, perquè sempre em portava a veure els castells a Santes, era una cosa que fèiem els germans i és, van castells, doncs anem a la Diada. I sempre que podíem, a veure, dels dos, si podem anar a ajudar i tal, i va haver un punt que va dir, i què hem de fer per poder ser partícips d'una colla i poder dir-nos castellers i fer castells? Aquí va ser l'inici. Si a les colles castelleres convencionals ja hi ha molta gent que entra per fer una activitat i després li acaben agradant els castells, a les universitàries això passa molt i molt i molt més. Aquí a Girona, una de les coses que fan és, un cop a l'any, per celebrar l'aniversari de la colla, ajunten a totes les colles universitàries de Catalunya. I sempre és en dijous, i bueno, és una festa de, imagina't, universitaris de tot Catalunya trobant-se en un mateix lloc, és espectacular. Divendres no hi ha classe, divendres no? Divendres no. I jo recordo que després d'una d'aquestes diades de tarda, vaig haver d'agafar l'AVE per arribar a la universitat el divendres al matí per poder fer un examen. I havíem enviat algunes fotos al nostre professor durant l'actuació. Bueno, jo, d'anècdota del 3 de 10 que vam fer a Barcelona, quan es va descarregar, abans he comentat que els castellers doncs, estem molt junts, que ens estimem molt, que som com una família, i a l'hora de descarregar-lo, dos nois es van fer un petó, perquè clar, és l'eufòria aquesta que et genera, i l'amor que ens tenim entre tots. I la Mireia Comas, que és la fotògrafa de la colla, va fer una foto d'aquest moment i va ser una imatge que va ser molt viral, pel que representa també, però realment expressa, no?, aquesta emoció que sentim quan descarreguem un castell d'aquestes dimensions. La part castellera és molt bonica, anar a plaça a fer els castells, però quan els castells van bé i es descarreguen, després dels castells anem a dinar i si els castells han anat bé, la celebració és encara amb més eufòria. I jo recordo la primera actuació amb camisa de la colla, el bateig de la colla, que l'últim assaig abans, la secretària de la colla en aquell moment, quan va entregar les camises, ens va recalcar molt la importància de la camisa, que era un símbol per la colla, que la portéssim planxada, neta, i que s'havia de cuidar molt, i que és cert, és una cosa que les colles s'estimen molt i que el seu color acaba sent identificatiu amb tot el que fan i que tot el que fan està vinculat al seu color. I l'anècdota és que vam fer els castells, van anar molt bé, els vam descarregar tots, vam anar a dinar, i l'anècdota és que la mateixa persona que ens havia recalcat la importància de la camisa damunt d'un bidó de gasolina es va treure la camisa amb l'eufòria de la festa posterior. Per tant, penso que també és una part de l'essència dels castells. Que quan vam descarregar el 3 de 10 hi havia en Xavi Pinsà, que era qui el quadrava, i jo estava allà a la soca, i teníem molt clar, perquè tu quan et posen en el castell tens molt clar on t'han posat, no?, el fer aquell castell, jo ho recordo sempre, i al cap de 3 setmanes o un mes en Xavi em va dir, has passat per plaça del Vi? I dic, què hi ha? I diu, mira on te van fer el 3. I realment està ple de llambordes, però just on van fer el 3 de 10 van néixer les herbes, i per nosaltres és com, no?, aquella energia brutal que genera descarregar aquest castell i tota aquella gent, doncs va fer néixer vida allà, no? I sempre a nosaltres dos ens encanta passar per plaça del Vi, veure aquelles herbes encara allà, i és per nosaltres algo maco. L'any que pujàvem els pilars, el pilar de les escales de la catedral, que és un pilar que fem cada any, aquell any podíem actuar dins de la... O sigui, després fèiem una actuació dins de la catedral de Girona per la celebració dels 600 anys de la nau central. I això, doncs, un cop acabàvem el pilar, s'obrien les portes de la catedral i actuàvem a dins. No? A dins vam fer-hi un castell, un 3 de 8, que va ser perfecte, clavat, fantàstic, la catedral plena de gent, aplaudint... I després vam voler fer el pilar de 6, no? Que és el pilar de 6, diguem-ne, que és un castell que tenim una miqueta, bueno, no? Que no... I vam fer el castell, el vam carregar, i va caure. Clar, tots estàvem una mica emprenyats perquè evidentment el volíem descarregar, però a més a més, no? T'obren la catedral, vas a fer-hi el castell, el fa, dius, va, anem a totes, fas el pilar, i caus. I clar, estàvem tots una miqueta preocupats, ostres, ara el bisbe, hem vingut aquí, hem caigut dins de la catedral, no sé què, i quan vam anar a parlar amb el bisbe, doncs, i li vam voler comentar això, no? Ostres, sap greu, el bisbe estava emocionadíssim. Resulta que el bisbe havia sigut casteller
i ens deia: "Estic encantadíssim que hagueu vingut a fer el màxim que teniu. Heu volgut portar un pilar de sis a dins de la catedral i l'heu carregat. Estic orgullosíssim i contentíssim." I clar, nosaltres ens vam quedar que, ostres, veníem aquí a demanar perdó i gairebé que ens aixequen en un pedestal, no? Va ser curiós. Arribem a una plaça i diuen: "Va, que toca el 3 de 6, va, el 3 de 6 amunt." Pum, pum. Puja l'enxaneta per darrere, anava de terç, pum, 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 pantalons als genolls. I el castell continua tirant amunt, i la plaça rient. I la plaça rient. Tava la rengla, automàticament com baixa, tot avall. I la plaça rient. I el cap de colla, rient. Bueno, allà, doncs així. Aguantant, agafes, baixa el de dalt, agafes, sort que la camisa era llarga, te puges. Bueno, arribes a baix, tothom rient, al cap d'una estona ve el cap de colla i em diu: "Ostres, ara pensant-ho bé, aquest castell, quan he vist que tenies els pantalons aquí, he pensat poder l'hauries de baixar." I com a dir, jo crec que hauria estat bé. Diu, però després he pensat, no, ja he sofert aquest noi. Els minyons som una mica gamberros, no? aquesta és més, fa riure molt. Estàvem a Granollers fent un 2 de 8 amb folre. I feia un dia espectacular, un sol brutal i tal, i jo estava al folre, i de sobte allò, van començar a caure gotes, i no sabien ben bé, semblava que plovia, dic, no, no pot ser. I era l'acotxador que se li escapava el pipí, pobra nena, se li va escapar el pipí. No, no és que tingués por, és que volia hagut anar al lavabo i va pujar tot el castell, diguéssim, ens va ruixar a tots. I bueno, és una anècdota d'aquelles, n'hi ha moltes d'aquestes, diguéssim, menys agradables, us en podria explicar algunes més, però aquesta va ser, diguem-ne, va ser, jo què sé, pluja dels àngels, no? Però bueno, va ser, és una de les anècdotes que sempre expliquem a la colla. Quan estàvem ja en època de màxima esplendor dels nens i portàvem a plaça per la fira, el que havia de ser el nostre segon 4 de 9 de la història, i jo el parava de baix. I ens van quadrar els baixos, tot perfecte, no? I tot just estem col·locats, a punt de donar l'ordre, ens feien la xerradeta com de que tot havia d'anar molt bé, que ho féssim tot amb calma, això que fem sempre, no? I noto que alguna cosa m'entra per la camisa, noto una fiblada forta, i em vaig moure ràpid, vaig veure que era una vespa, i la vaig tirar a terra, la vaig xafar, jo els hi tinc al·lèrgia, i clar, el que ens havia quadrat ens diu, què fas? I ostres, que m'ha picat una abella o una vespa, no sé què era, i fa, d'acord, i dic, que li tinc al·lèrgia, em va agafar del braç i no vaig tocar el terra de la plaça fins que vam sortir, vull dir, em va agafar fort i vam marxar ràpid. Però clar, obríem plaça precisament amb aquell castell, per la televisió també anaven dient sí, que s'ha hagut de retardar la diada perquè li ha picat una abella un baix, però no, després em van posar unes pomadetes, una miqueta de gel, i el vam fer tranquil·lament, més fresquet, perquè s'agraïa tenir un bloc de gel al pit amb tota la calor que feia aquell dia, però sí, i d'anècdotes n'hi ha moltes més, també. De fet, encara hi ha gent que a vegades s'obliden del meu nom i diuen el de l'abella. Ja és com que ha quedat gravat. Nosaltres fem la broma que som l'única colla que ha fet el 4 de 9 amb folre i abella. És a dir, amb la nomenclatura F.A. Afortunadament, la colla castellera, el fet que sigui una colla castellera jove de 25 anys, ha fet que des del nostre naixement haguem volgut documentar
no ens haguem oblidat de documentar allò que estem fent, no? I sempre hi ha hagut, inicialment de manera voluntària, però sempre amb molta constància, un enregistrament audiovisual i registre fotogràfic d'allò que anem fent. Fins i tot va haver-hi un punt en què, quan ja ens acostàvem a complir els 15 anys de la colla, es va escriure un llibre per documentar la història viscuda fins a aquell moment, no? I a mesura que passaven els anys i vèiem que aquesta informació estava dispersa, vam aconseguir que una persona de la colla, que és documentalista, doncs, afegís hores voluntàries a aquest perfil de documentalista i ens està organitzant l'arxiu històric de la colla, perquè, bueno, ja tenim molt material i si no el documentem es perdrà, es dispersarà, i val la pena mantenir aquest llegat per d'aquí un temps poder fer un repàs i una mirada enrere. Bueno, nosaltres, com a Colla Castellera Segals d'Osona, de moment no tenim un arxiu consolidat, ni documental ni fotogràfic. Sí que és cert que ara aquest últim any arrel de la pandèmia, com que no podíem fer castells, vam intentar engegar un projecte per recollir tota la documentació que tenim de Segals, recollir-la tota junta i portar-la a l'Arxiu Comarcal d'Osona, però és un projecte que al final no vam trobar la persona adequada per liderar-lo, ni des de la Junta ni una persona externa a la Junta, i es va quedar en l'aire i no ha seguit funcionant. A més, Segals té una mica un inconvenient, sobretot amb la part d'imatges, que és que durant molts anys venia gent que li agradava molt la fotografia, que eren Segals i anaven amb camisa, però que les fotografies les feien ells amb les seves càmeres, inclús alguns després les venien als diaris comarcals o a les galeries online dels diaris comarcals, i que han tingut sempre molt sentiment de propietat d'aquelles imatges. Llavors, com a Segals no tenim aquests arxius. Cada vegada que necessitem fotos d'aquestes hem d'anar a buscar aquestes persones que sabem que aquella època feien les fotos perquè ens els cedeixin, i un dels objectius del projecte de l'arxiu justament era aconseguir que tota aquesta gent aglutinés el seu material a l'Arxiu Comarcal d'Osona en un arxiu centrat en els Segals d'Osona. Arrel d'això, els últims 7 anys, més o menys, 5-7 anys, la colla va comprar una càmera pròpia i el que es busca és una persona que vulgui fer les fotos, però les fotos són sempre dels Segals i a partir d'aquest moment les consolidem. I a nivell documental tenim la sort que hi ha una història de la colla que fa molts, molts anys que és a la colla. De fet, a la primera actuació, que encara no portàvem camisa, va pujar d'enxaneta amb un pilar, i que s'estima molt la colla, i aquest sí que té molta documentació, la té a casa seva, perquè les instal·lacions que tenim nosaltres considera que no són adequades per mantenir aquests documents, i aquest sí que tenia molt d'interès en generar aquest arxiu documental de Segals, que veurem si ara la Junta Nova reemprèn el projecte o trobem la manera de fer-ho, però que és cert que és una cosa que tenim consciència, però no està feta en aquest moment. Tenim consciència que s'ha de fer, però en aquest moment no està fet. Està escampat a títol particular amb gent que s'estima la colla. Sí, home, és evident, no?, que com tota la vida, no?, si no hi ha una memòria històrica, queda una part de la teva vida com a colla coixa, no? Vull dir, evidentment, a casa hi ha un grup de gent força numerós que es dedica a aquestes tasques. No em facis dir quines fan perquè no estic ficat en aquest món i no les ha de ser, no? Però que la memòria històrica amb els castells i amb tota la vida és algú que s'ha de preservar, ensenyar, explicar i sobretot transmetre, no? Perquè les generacions que pugin han de ser conscients de saber d'on venen, no? O d'on venim, no? Doncs, com moltes agrupacions, nosaltres som una entitat amateur. I per tant, en el fons, tota la feina que s'està fent és una feina voluntària. Això vol dir que et bases en la bona voluntat de la gent que hi pugui dedicar les seves hores al marge de la feina. A nivell gràfic, durant molts anys, molta gent ha anat fent fotografies, ha anat guardant, ha anat mantenint la història viva. Però és cert que han anat distribuint-se en moltes cases diferents. Els 2-3 últims anys estem recopilant totes les imatges, i és cert que des del 2012-2013 tenim la gran sort de tenir gent motivada dins de la colla que van bolcar-se amb la gravació audiovisual de les actuacions. I per tant podem dir que des d'aquell any estem fent no només en directe les actuacions i emetent-les per internet, sinó que després, lògicament, doncs aquí ja et queda l'arxiu gràfic visual de totes les actuacions. I per tant pots trobar la gran majoria d'actuacions de la colla de gairebé l'última dècada
a internet, i això vol dir que també les pots anar conservant. Malgrat això, a dia d'avui estem en la recopilació de totes les imatges, de tots els documents que ara mateix estan a la casa d'un casteller, i estem intentant posar-hi l'ordre corresponent perquè sigui senzill poder documentar-ho i després mirar de quina manera mantenim l'arxiu i ho podem guardar. Hi ha tot un arxiu de la colla propi amb un munt de documents, i de fet fa poc es va signar la cessió perquè aquest fons de la colla el gestionés l'arxiu comarcal, que són realment els especialistes en fer això i ho tindran en molt millors condicions que no pas el que podríem fer nosaltres. Però sí, allà hi trobem documents de tot tipus que també ens han ajudat a entendre moltíssim la història de la colla i fins i tot la història dels castells en si. L'objectiu principal de la sessió és que tot aquest arxiu, a part de que estigui en bon estat de conservació, que en un local com és d'una entitat de cultura popular, en molts casos faltaria de recursos, també per un altre punt molt important, i és la digitalització. Actualment tenim la tecnologia que ens permetrà que tot aquest arxiu sigui accessible a tothom, de forma que no s'hagin de desplaçar o que aquests documents, fotografies i tot el fons que té una colla, que també cal destacar, amb moltes aportacions privades, perquè al final cada any ens apareixen documents inèdits, ja puguin ser filmacions de moltes efemèrides que ens acabaran creant un arxiu que podrem explicar una història, com diem, que comença l'any 26 i que encara a dia d'avui segueix escrivint. Aviam, organitzat no està. Sí que hi ha un mínim d'arxiu que té la colla. També hi ha dos, tres persones que porten des de l'origen a la colla, molt al principi, que tenen infinitat de coses de la colla i que se sap que ho tenen ells i que necessites alguna cosa, t'ho demana. Però el que és un arxiu organitzat, com podríem parlar, com de colles més grans que ja tenen aquell arxiu, tot això, nosaltres encara això no ho tenim organitzat. Sí que és veritat que hi ha dues o tres persones que s'ocupen a nivell individual, però que està a disposició de tots, d'anar reclutant, i tenen tota la informació de tot allò. El mínim arxiu de la colla sí que hi és, un mínim, però no un gran arxiu on diguis jo necessitaria allò, guita, vine, que tenim allà aquella... No. Des de fa temps, el tema de l'arxiu a Xics, des de fa temps que es cuida i que s'intenta fer el màxim de bé possible. Ara mateix tenim dues persones que se n'encarreguen i que acostumen a quedar un cop cada dues setmanes, un cop cada tres, per anar afegint-hi coses noves, i són un historiador i una periodista, i es troben allà mateix en el local que compartim amb altres entitats, que és de l'Ajuntament, i van fent aquesta feina de l'arxiu. I ara deu fer uns 5 anys, més o menys, des de l'Arxiu Municipal de Granollers. Ells també tenien molta documentació sobre nosaltres i ens van demanar que uníssim aquests dos arxius. Per tant, sí, som conscients de que cal preservar el que s'està fent, i ho intentem fer des de la pròpia colla. Fer castells ja és molt màgic, no? I crec que al final és una manera de viure, també. Sí que és molt compromès, és molt sacrificat, al final, com moltes coses si t'hi vols dedicar. Són dos assajos a la setmana, són molts caps de setmana amb actuacions, però també hi ha molts nivells d'implicació dins d'una colla, no? Tenim els que venen un cop al mes, tenim els que venen un cop l'any, tenim els que, com jo, venim cada dia. És una cosa que enganxa, i quan comences a entendre aquest món, perquè és tot un món, coneixes molta gent, hi ha molta diversitat, i és un treball tan d'equip que t'acaba enamorant. És algo molt de la terra, no? Molt del país, i és un orgull que a Catalunya hi hagi aquesta tradició, no? És algo cultural, perquè és arrelat al final, no? I s'ensenya de generació en generació, família en família, i no hi ha un altre lloc on es trobi aquesta tradició. Per nosaltres l'actuació de Festa Major de Salt ens suposa un gran moment a la temporada, no? Comencem temporada al voltants del mes de febrer-març, i llavors fins al juliol, que és finals de juliol la Festa Major, la temporada es pot fer molt i molt llarga, no? Llavors sabem que quan arriba el juliol és un gran moment, que tothom s'apropa al local,
Hi ha altres mesos, altres actuacions a l'any que hem d'apretar per ser gent, no? per poder aconseguir els objectius, i sabem que Festa Major de Salt ens proposem el que ens proposem, serem la gent per fer-ho, no? Llavors els resultats poden ser millors o pitjors, però la gent ens acompanya. És una data molt clau en el calendari de Marrecs i és una setmana o un mes molt emocionant per tota la colla. Penso que som uns privilegiats en poder tenir dos festes majors que les sentim com a pròpies, no? Una és la Festa Major de Salt i l'altra és la Festa Major de Girona, Sant Narcís. Són molt significatives totes dues perquè el fet casteller aquí tant al nord de Catalunya és algo que costa molt d'arrelar, no? Llavors, la Festa Major de Salt és una plaça que on nosaltres, Marrecs de Salt, hi hem fet els millors castells que s'hi han vist, llavors també és un orgull per nosaltres. Fa dos anys la vam convertir en plaça de nou, que això no havia fet cap colla aquí, per tant, ens omple d'orgull que sigui així, que siguem nosaltres els que fem gran aquesta plaça i portar el nom de Salt arreu del món casteller. I la Festa Major de Girona, actual a plaça del Vi, és una plaça que s'hi feien castells abans de que Marrecs existissin. És una plaça on s'han fet castells inèdits, venen dos colles molt i molt grans dins del panorama casteller. És una plaça que està entre les millors del panorama, no? Llavors és un orgull també formar-ne part i sentir que la plaça és nostra, com a ser els anfitrions d'aquesta diada també. Minyons és la primera colla que incorpora la dona al món casteller, per tant això en aquell moment jo crec que és una revolució. Parles amb gent que és de la zona més tradicional, més de cultura popular, més tancada, i t'expliquen que en aquell moment ens veien com, ostres, què fan posant dones, no? Si les dones no van a plaça, no tenen camisa. I jo crec que és un gran avanç perquè realment els castells que es fan actualment és gràcies a la incorporació de la dona. Fins i tot podria dir que no va ser una cosa, diguem-ne, pensada o volguda, o ens va venir com de natural, és a dir, les dones, com els homes, érem allà, en aquest procés, i no hi havia una reflexió de dir, no, és que hem de fer una colla menys patriarcal, o diguéssim, aquest tipus de diàlegs que justament ara es porten i que està molt bé. En aquell moment jo crec que ens va sortir més de natural. I també per necessitat, i al final descobreixes que La Cate n'és un bon exemple, és a dir, sense el perfil d'un determinat tipologia física, doncs jo crec que seria impossible fer els castells que estem fent ara. I també, bueno, jo sempre dic que jo em dedico a l'estadística i a aquestes coses, i jo diria que potser aproximadament de cada 10 nens acotxadors i encenetes, potser tenim 8 nenes. És una proporció d'aquest estil. I això, per què és? Doncs no ho sabem, no ho triem, simplement ens és així. I per tant, doncs evidentment nosaltres hem aprofitat doncs, aquesta capacitat i aquesta atracció que conjuntament doncs, podem fer amb una colla. Sí.